Txapa barraketa! Joren maixo zan, famau, danak antolatzen man kultura talde guzti, korrika, eta xo batea zil zan, eta honen alde bat entzau. Dendra pasat, ens va deixar l'Íñigo, que va ser professor de moltes de les persones que som aquí, i per això la korrika d'aquest any, d'aquest 2022, té un regust diferent i especial.